torna a Le Brandery, el Saló de Moda Urbana de Barcelona s'obre al públic per presentar-te les desfilades de les millors marques, les últimes tendències en música i disseny, amb la col·laboració d'Estrella Damm. Del 27 al 29 de gener, concerts de Domini, DJs, Fangoria, Dorian, Zombie Kids, Undo i Buena Vista. Viu la moda al recinte Montjuïc de Fira de Barcelona.